any vaig col·laborar en un projecte d'Arxivers Sense Fronteres amb el Casal Català de Buenos Aires i va ser una experiència molt positiva. Més enllà de nivell professional, a nivell humà ens va permetre conèixer les persones que porten i que col·laboren amb el casal, que en molts casos és gent que va néixer aquí a Catalunya i quan eren petits van emigrar a l'Argentina, que han crescut allà, han muntat una família, han crescut professionalment, però segueixen superconnectats a la realitat política i social que vivim aquí i mantenen un lligam amb els orígens i amb la cultura catalana, no només per no perdre-la, sinó també per fer-ne difusió, que és una tasca col·lectiva que ha de quedar ben documentada, perquè seria una llàstima que es perdés. I el projecte de CEF el que permetia era això, organitzar l'arxiu i conjuntament amb ells posar unes bases perquè els que es queden allà puguin mantenir l'ordre i la seva documentació ben conservada. Si hagués de definir amb una paraula la meva experiència seria aprenentatge, en tots els sentits. I crec que sí, que pot ser una experiència molt enriquidora i molt gratificant, no només pels arxivers i les arxiveres que tot just comencen ara professionalment, sinó també pels que porten 20 anys en el sector. Al final t'aporta altres realitats, veure altres arxius, t'obliga a adaptar-te amb el que tens allà, tant a nivell de material com de mobiliari, t'obliga a buscar solucions imaginatives i et connecta una mica amb la finalitat més bàsica de la nostra feina i també a fer-ne una difusió senzilla, sense gaires tecnicismes, perquè els que continuaran allà treballant tinguin la importància de mantenir aquesta documentació i el seu valor.